Des del Consell Comarcal us presentem els serveis que poden anar dirigits als i les joves de la comarca. El referent d'ocupació juvenil és un servei que des del 2019 ofereix el Consell Comarcal per als joves de 16 a 29 anys de la comarca. Volen rebre assessorament laboral i formatiu per treballar el currículum, els canals de recerca de feina, preparar-se una entrevista... I de l'altra banda, informa i orienta dels cursos que es fan a la comarca, dels diferents programes de garantia juvenil, de les ajudes per a autoocupació... Tot això a través d'un grup de difusió per WhatsApp, on també es difonen les ofertes de feina. La persona referent presta el servei desplaçant-se de manera itinerant a tots els departaments d'ocupació i de joventut dels ajuntaments de la comarca, tot i que actualment, a causa de la crisi sanitària, funciona amb cita prèvia, contactant per WhatsApp, per mail o per trucada telefònica. La borsa de pràctiques i formació del Garraf és una iniciativa que dona resposta a dues mesures, on d'una banda la creació d'una borsa d'empreses que ofereixen pràctiques i d'altra banda la creació d'una guia de tots els recursos de formació que hi ha disponibles al Garraf. Es crea conjuntament amb l'UPC i els centres formatius una aplicació en forma de pàgina web. La pàgina web és pactaocupaciogarraf.cat. És una eina on podeu trobar tota l'oferta formativa que es fa a la comarca. És també un espai de trobada de les empreses amb els centres formatius i és també un lloc on fer recerca de tota l'oferta de pràctiques que ofereixen les empreses. I també és un enllaç directe a la borsa de treball de tota la comarca. Aquesta aplicació està a disposició de les persones, les empreses i dels centres formatius. Per a més informació podeu consultar la nostra pàgina web.